Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Com estava previst, ha sigut al litoral del sud de València, del nord d'Alacant, on primer va començar a ploure, precipitacions que es van endinsar espentades per aquests vents molt forts de gregal cap a les zones més interiors, en punts de l'interior de Castelló, precipitacions com aquestes al Toro, a l'Alt Palància, al voltant dels 15 litres per metre quadrat, però vegem, el Pou Clar a Ontinyent baixava ben carregat de sediments d'aquestes precipitacions entre els 80 i els vora 100 litres per metre quadrat que van caure a les rodalies d'Ontinyent. El riu Clariano, també a la vall d'Albaida, vegem com baixava, feia goig veure-lo baixar, també carregat de sediments, precipitacions que també a bona part de la vall d'Albaida s'acostaren a 100 litres per metre quadrat. I més cap al sud, el riu Verd, al seu pas per Tibi, es mostren aquestes imatges que s'enviava des de Meteo Tibi, com també era l'empremta d'aquestes precipitacions que van caure a la part alta, a la capçalera del riu, al voltant dels 45-50 litres per metre quadrat.